Malgrat les inclemències meteorològiques, més de 150 persones van participar a la 5a edició de la concentració motera de les Terres de l'Ebre que el Motoclub Roquetes va organitzar aquest passat cap de setmana. Estem bastant contents la gent que ens ha vingut i esperem a veure demà diumenge encara, veure si ens aixeca una miqueta el solet i ens pot vindre una mica més de gent. Però, de totes maneres, un èxit rotund i, bueno, hem fet tot, de moment no hem tingut que cancel·lar res, absolutament, i ara mateix anem a fer la volta i esperem tenir una bona ruta, ensenyar a la gent el que són les Terres de l'Ebre. Ens agrada molt que la gent vingui i això vol dir que ho estem fent bé, llavors ja estarem un cop acabat, mirarem tot el que hem fet malament i a partir d'aquí ja muntar la sexta trobada. Dissabte les motos van fer una ruta turística pel Delta de l'Ebre que els va dur de Roquetes a Masdenverge, passant per Amposta i la Ràpita. La concentració va acabar diumenge amb un dinar a la Lira de Roquetes, des d'on es va seguir el Campionat Mundial de Motociclisme al circuit italià de Mugello.